Enrique Tena, un dels que s'incorpora a la llista de municipis amb limitació a la mobilitat nocturna, és Altea. Està en directe Enrique Tena, Enrique, i esta nit més. Enrique Tena, la pandèmia no ha pogut en l'emoció en el dia gran de la festa. Enrique, quines són les seues reivindicacions? Així a la província d'Aragó són més afecta aquesta quarta onada del coronavirus perquè 15 municipis estrenen aquestes restriccions. Més encara, i això els veïns ho saben que tornaran a tindre una nit càlida, que tornaran a patir calor. I és que estem parlant de la mínima més alta de tota la comunitat valenciana. I en definitiva es tracta d'un tresor cultural que tenim al poble valencià. Restriccions perquè també així augmenten els casos. De fet, hi ha una incidència acumulada de quasi 600 casos positius per cada 100.000 habitants. Torna a passar a pocs quilòmetres d'ací. Demanen que es respecte el seu paisatge, que no es destruïsca tot el seu patrimoni. I ha marcat en l'agenda dels il·licitants que, lluny d'esta basílica, seguissin celebrant esta festa tan important per a la ciutat. You and me in paradise.